I així, a Espanya, el drama de l'atur ens deixa esta vesprada una imatge simbòlica. Un centenar de joves han ocupat avui una antiga seu de l'INEM de Madrid. Centenars de persones s'han manifestat esta vesprada pels carrers del Goíbar per demanar la llibertat d'Arnaldo Otegi. I el candidat popular a l'alcaldia de Benidorm, Manuel Pérez Fenoll, ha rebut este migdia el suport del vicesecretari de Comunicació del PP, Esteban González Pons, del secretari general del partit i de la directora de campanya. Paula Sánchez de León ha dit que recuperar l'alcaldia. Els nostres equips de primera jugaran demà, però avui ens han deixat ja, Susana, moltes novetats. Sí, Clara, sobretot en les llistes de convocats en què hem tingut pràcticament de tot. La del València ens ha sorprès per ser la mateixa de la passada jornada contra el Real Madrid. Encara que, de segur, el caràcter al terreny de xoc serà un altre. L'equip d'Unai Emery ja està a Pamplona i Vicenç Semper ens conta l'última hora d'este Osasuna-València. Per la seva banda, el Villarreal s'ha entrenat esta vesprada porta tancada abans de rebre demà. I tot s'ho juga també el rival, el Getafe de Michel. L'equip està a punt de concloure el segon partit de la jornada, on Reial Societat i Barça empaten a un gol. En segona divisió, fins a 9 dianes hem viscut a l'El Màntico, en el partit entre el Salamanca i l'Elx. Per 5-4 ha perdut l'equip il·licità en un partit totalment boig.